En aquest segon vídeo anem a realitzar el pautat i la retolació del pautat. El pautat són les línies que ja heu fet en el full de normalització que ens ajuden a rotolar correctament la làmina. Mireu, el pautat sempre es deixarà a llapis i les mesures les tenim així en mil·límetres. Hi ha una primera línia de pauta de 4 mil·límetres, 7 mil·límetres i després la següent que vindria seria també una mesura de 4. Doneu-vos compte, 4 més 4, 8, més 7 fan els 15 del total del primer requadre del caixetí. Dalt passa el mateix, 4 de separació, 5 mil·límetres per a minúscules, 2 mil·límetres per a majúscules i 4 que quedarien així. De manera que 5 més 2 fan 7, igual que les majúscules de baix, més 4 i 4, 8, donarien els 15 que farien el total. Anem a treballar amb càlcul mental i anirem sumant els mil·límetres per a realitzar el pautat. Recolze en el 0 i ara 1 més 4 mil·límetres marque en el 1,4. Més 7 mil·límetres marque en el 2,1. Més els 4 que tinc i els altres 4 que tinc són 2,5 més 4, marque en el 2,9, més 5, 3,4, més 2, 3,6. Vinc a la banda de baix, posem les mesures baix, quadrem en el 0, 1,4, 2,1, 2,9, 3,4 i 3,6. Mireu que mesures, les marquetes són molt menudes, molt subtils. No cal apretar perquè després, quan volem que una línia es vegi, ja la repassem en 0,8. Tinc les pautes del requadre de baix. Ara vaig a fer les pautes d'aquest requadre, molt fines, amb bona precisió. A la part de baix he fet el pautat en aquest requadre que el necessite, així no, i després el de dalt l'heu de fer d'una banda a una altra. Tinc el pautat fet i ara anem a retolar. Tenim 3 línies perquè anem a posar cognom i nom. Vaig a posar Cuquerella perquè tinc lletres que van amunt i lletres que van avall. Fixeu-vos que vaig molt espaiet. Haureu de mirar la fitxa que vos vam entregar per a poder veure com són les lletres. Vaig a posar Joan, per exemple. Mireu les dues L's com pugen amunt i la Q conforme baixa. Aquest pautat és una adaptació que hem realitzat per a facilitar-vos la tasca, perquè realment faria falta una pauta que anara per baix. Així és el vostre grup, el que aneu vosaltres, en majúscules, bé siga segon, tercer, també majúscula, perquè ESO són sigles d'ensenyament secundari obligatori, així aniria el vostre grup, A, B, C, D. Així va L i la làmina en la que estem, 1, 2, 3, la que siga. Baix, la pauta ens ha quedat de 100 mil·límetres, per tant va en majúscula. Vaig a posar la làmina que té per títol el punt. Heu vist, molt espaiet, i ara vindria la data que comenceu la làmina. Una vegada posat en llapis, ve el moment de passar-ho a tinta. Igual que hem fet abans, treballarem en el retolador en vertical i amb molt de compte. Anem a fer un zoom. Com podeu veure, vaig sempre molt en compte, no tinc pressa. Les lletres són normalitzades,
i rematem la feina. Ja tenim la làmina preparada per treballar. No esborreu res. El pautat ens ha quedat en llapis, de forma molt discreta, ha d'estar ahí perquè és la manera que tenim de corregir i després podem, a l'hora d'ajustar en el retolador, no haver acabat de repassar bé alguna lletra, no passa res. Ho deixem així i ja queda la làmina enllestida.